Recordi que aquest resultat és molt dolent. Entenem que Salvos potser ha votat molt en clau general i nacional, no tant. En general, també cal canviar les maneres de fer-ho. Ara sí, amb el 100% dels vots escrutats tenim el resultat d'aquestes eleccions municipals del 22 de maig. Ens trobem en aquests moments a la seu del Partit Socialista a Sant Cugat. Amb nosaltres ens acompanya l'alcalde Pla pel partit, Ferran Villasenyor. Els resultats han estat de dos regidors, són els que s'emporta el Partit Socialista a l'Ajuntament. Apuntaves feia uns minuts en el teu discurs doncs, que ha sigut possiblement un dels motius d'aquesta baixada de vots. Ha estat doncs, que moltíssima gent ha votat no en clau municipal sinó en clau generalista. De totes maneres, i no només apuntant a aquest motiu, quins creus que han sigut els motius per a aquests resultats? Mira, jo crec que poden haver-hi molts motius. Jo crec que en aquests moments el Partit dels Socialistes com a partit i com a marca necessita una profunda reflexió que ens porti a una refundació absoluta. El resultat de Sant Cugat i el resultat de la majoria dels ajuntaments, excepte Tarragona i Lleida, ens donen un toc d'atenció no petit, sinó un tot d'atenció molt, molt fort. En aquests moments el PSC no representem majoritàriament la societat catalana i ens cal una profunda refundació. A Sant Cugat també els resultats han estat molt dolents, hem perdut aquest tercer regidor en un darrer instant i com deia també els nostres militants, la setmana que ve farem en els propers 15 dies una assemblea on el que toca és plantejar-se quin serà el futur de Sant Cugat i de la nostra agrupació. Un futur que crec que ve marcat per les dificultats que hem tingut per muntar aquesta candidatura i el nostre missatge, i evidentment també per la intromissió del missatge general que hem tingut arreu. A Sant Cugat sempre es vota en clau general i aquesta vegada molt més. Comentaves que el partit ha de prendre nous camins, reinventar-se. Cap a on passa aquests nous camins del Partit Socialista aquí a Sant Cugat? Jo crec que la reinvenció ve no solament a Sant Cugat, sinó a tot arreu. Jo crec que hem de retornar als orígens. Segurament, i molta gent ens ho ha dit, home, el Partit Socialista és un partit que ha d'estar al costat dels treballadors i les treballadores i és un partit on la fe de català ha de primar per sobre de qualsevol altre interès. Entenem que operacions com la del Fons de Competitivitat i altres no tenen sentit i que el PSC necessita una major força i per tant un major suport de la ciutadania. Una ciutadania que a vegades vota en clau de missatge curt i el PSC no hem sabut fer aquest missatge curt. Ferran, comentant la resta de resultats dels altres partits, Esquerra Republicana ha quedat fora del consistori, la CUP ha entrat amb dos regidors. Com valores la resta de resultats? En primer lloc, felicitar la senyora Conesa, ja li he fet un missatge, ja hem parlat. Eren resultats que es preveien, en algunes enquestes ja sortien, felicitar la CUP, jo crec que ha fet una molt bona campanya i és un grup de gent jove i no tan jove que està dintre de la societat civil santcugatenca. Sap molt greu per Esquerra Republicana. Veig que també els partits que van formar a part del govern de Catalunya han tingut un sever càstig arreu de Catalunya. Iniciativa per Catalunya també ha perdut un regidor, ha aguantat per això un resultat i Esquerra Republicana queda fora del consistori. I des d'aquí vull enviar també una forta abraçada als amics d'Esquerra Republicana. Creus que ha sigut el càstig que ha rebut el tripartit? No ho sé si ha estat el càstig del tripartit. Algun dia jo suposo que se n'adonarà a tothom de quines són les polítiques que va fer el govern de Catalunya i estem en un procés segurament de canvi de paradigma on hi ha una majoria de vot de Convergència i Unió i com heu pogut veure a Sant Cugat una majoria de vot del Partit Popular. D'aquí poc tindrem unes eleccions a caire estatal i és molt possible que ens estem jugant un canvi de majories polítiques. Crec que cal que també el PSOE faci un canvi en el seu plantejament i les polítiques d'esquerres a Europa i evidentment a Espanya i a Catalunya s'han de replantejar i s'han de tornar a reinventar. Jo crec que tenim un missatge excessivament antic. En clau municipal, creus, Ferran, que aquesta campanya que ha portat el Partit Socialista ha estat potser un tant agressiva i no ha agradat a la ciutadania? Aquesta campanya ha estat curta. Aquesta campanya està curta, ens hauria agradat fer-la des de fa un any. Jo crec que no ha estat agressiva, ha estat una campanya que intentava cercar el vot abstencionista i no ho hem aconseguit. Molt bé, Ferran, no et volem molestar. Que continuïs aquesta nit amb els teus companys de partit. Suposo que el que toca ara és començar a treballar de nou. Evidentment, nosaltres no som aquells que ens n'anem. Nosaltres som aquells que quan hi ha foc a casa l'apaguem. Ferran Villasenyor, cap de llista pel Partit Socialista a Sant Cugat. Molt bona nit. A vosaltres, bona nit i gràcies, com sempre.